venim a presentar dos projectes de 6,5 milions d'euros que, tal i com s'han explicat anteriorment per responsable de carreteres, se divideixen primer de tot amb un, que és un eix cívic que unirà Sant Eugeni en la zona de Santa Maria, i un altre que millora l'entrada a Sant Eugeni, que connecta des d'allà on hi ha separada del transport públic, d'estip, en l'entrada d'aquest nucli. Per aquest motiu, i amb un aspecte de sostenibilitat i d'ajudar a que la gent se pugui desplaçar a peu per les diferents carreteres de Mallorca, nosaltres avui venim a anunciar aquests dos projectes importants per Sant Eugeni i per la resta de Mallorca.